Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts al lliurament del Premi Astraleta d'Art 2025. I els nominats són el reporter d'Apunt Televisió amb la portaveu d'un sindicat de policia d'Alacant per És molt facilet, segur que ho entendràs. Les vuelvo a pedir, por favor, que me hagan las preguntas en castellano, Son muy porque faciletes, a mí me seguro que les facilita entén. mucho más las cosas y no quiero. No hi ha problema. En segon lloc, Gabriel Lesene per Retrat romput. Llei de reparació. No pot tocar el meu ordenador, president. En tercer lloc, Josep Carreras per Visca Catalunya Lliure. Visca Catalunya Lliure! I per últim, un espontani per Puta Renfe i Puta Espanya. Es queixen sobretot que hi ha poca informació a les pantalles. Puta Renfe i puta Espanya. Veiem que continua. I el Premi Astraleta d'Art 2025 és per a Espontani per Puta Renfe, Puta Espanya. Es queixen sobretot que hi ha poca informació a les pantalles. Puta Renfe i puta Espanya. Veiem que continua.